gràcies a Antoni Strubel. Ara passem la paraula a la Maria Lloberes. La Maria Lloberes representa l'associació Gent del Ter. És una associació també amb més de 20 anys ja de tradició i tot i que venen una mica, la seva tradició ve de la defensa de l'aigua fonamentalment, l'entrar a formar part del parc natural, de l'organisme que gestiona el parc natural del Montgrí, es van adonar que la defensa del patrimoni que es feia no era suficient i a partir d'aquí es van involucrar i un dels seus camps de batalla actuals és precisament aquest. Li agraïm a més a la Maria l'esforç que ha fet també per organitzar aquest acte i res, tens la paraula. Bona tarda, moltíssimes gràcies a tots els de la taula i els de l'altra banda. Sense tots vosaltres, tot això no ho faríem. Sempre hem lluitat, a vegades les coses ja estaven aprovades i hem seguit lluitant. Sense mobilització popular no fem res. Moltes gràcies. Benvinguts, gironins, gironines i de més enllà. Aquesta és una reivindicació que ens afecta a tots. No és una reivindicació de poble, de Torroella i de Pals, o de Cadaqués i Roses. És una reivindicació que afecta Catalunya, afecta Europa i afecta el món. El tema de la Guerra Freda és d'importància mundial. Som molt afortunats de tenir encara unes estructures molt saquejades, però que encara hi són fermes i que ens poden donar peu a organitzar la ruta de la Guerra Freda, que és excepcional. Tenim el PAMI, entre Roses i Cadaqués, que feia el seguiment dels avions. Llavors tenim la base Loran, que feia seguiment de vaixells, i Radio Liberty, l'emissora d'ona curta més important del món a la seva època. Us parlaré del posicionament de Gent del Ter respecte a tot aquest tema. Des de l'any 2005, durant el procés de redacció del projecte del Parc Natural, que se'ns demanava col·laborar, doncs vam aprofitar per tenir clar que les bases eren un element patrimonial importantíssim per ser aprofitat i conservat. Tot això ho vam entrar per registre i la Generalitat de Catalunya ho té. Hem fet repetides sortides per difondre el seu valor com a testimoni de la Guerra Freda. El peripatatisme d'Aristòtil, o sigui, anar comunicant tot passejant, és molt eficaç a l'hora de divulgar. Té el vessant lúdic i social i ajuda a conèixer i estimar l'entorn trepitjat. És molt diferent de quan vas en bicicleta o de quan vas en cotxe. Quan vas a peu ho veus tot. Paral·lelament hi ha la feina feixuga de presentar instàncies, de tenir reunions amb òrgans competents de cada àmbit administratiu. Avui ha estat possible l'acte per la confluència d'interessos de diferents grups. La planxa de Pals, el Cercle Català d'Història, la Comissió de la Dignitat, Sos Costa Brava i els Amics de l'UNESCO. Des de Gent del Ter ens fem dues preguntes. És una reivindicació bel·licista? Aquí em ve al cap el meu avi, Arnaldo, que quan era jove es va veure involucrat en un consell de guerra que no es va arribar a realitzar. Sí que va estar a la presó i va estar tret per uns avals de gent de dretes amb bona intenció. I quan jo devia tenir 6 o 7 anys, el dia que en Franco venia a Girona, perquè ens hi feien anar als col·legis amb la bandereta, quan sabia que era Girona, o que passava per davant de casa, a la ronda Fernando Puig, que anava cap a Parlada, agafava el primer tren i se'n anava. No volia trepitjar la terra que trepitjava el dictador. Jo era petita, però em feia pensar que allò era perillós. Hi havia un perill. Per tant, quan nosaltres reivindiquem les bases, no volem dir que volem una guerra freda, però és important que existeixen
per la memòria, pels joves. Hi ha hagut moviments sorgits de la guerra del Vietnam, que tots coneixem, els Fes la mort i no la guerra, els grans moviments pacifistes de Califòrnia. Aquests dies recorre la foto de la nena cremada del Vietnam, encara ens mostra els horrors de la guerra, i tornem a tenir, com has dit, una guerra real i una guerra freda amb potència. Segona pregunta. És un posicionament antinaturalista? Aquests indrets s'han anat naturalitzant espontàniament. Tenim una gran font d'informació del que és capaç de fer la natura si se la deixa en pau. Tenim un exemple amb Txernòbil. Txernòbil actualment és un gran parc natural i penseu que allà hi ha radiacions molt més perilloses que les que pot haver-hi a Radio Liberty. Més endavant es poden fer intervencions, si cal, però primer cal fer un estudi. Sabem que hi ha un estudi micològic, que és l'únic que sabem que existeix, però cal deixar la natura perquè la natura va fer. A Radio Liberty, els que vingueu a la sortida del dia 19, podeu contemplar que espontàniament hi trobarem 3 àmbits naturals. Un de garriga, un de pineda i sotabosc i un de zona humida, que s'han anat desenvolupant. A la base Loran hi ha 2 zones. Hi ha la zona de garriga i la zona de pineda. O sigui, aquí n'hi ha 2. A la zona de garriga sí que és veritat que hi ha molt d'espígol de jardí. El posicionament de gent del Ter és un posicionament conservador. Malgrat la desídia, l'abandonament, el vandalisme, es mantenen unes estructures sòlides. Temps hi hagué que amb la vigilància de la policia municipal a Pals i quan els bombers de Torroella estaven a la base Loran, la cosa es anava guardant dels atacs vàndals. Però encara hi som a temps. Recuperem el que encara hi ha. Aprofitem, doncs, les 3 R's, el reduir les deixalles, el reutilitzar, el reciclar materials i apostem pel decreixement en aquest moment de canvi climàtic que tothom predica que hem d'apostar per les 3 R's, però aquesta paraula de creixement cada vegada la sentim menys. Fa por posar-nos un jersei, fa por batre els ous a mà, fer un suc de taronja a mà, fa por de créixer. Ens ho creiem o no ens ho creiem, que estem al final d'una època? Ens ho hem de prendre molt seriosament. Pensem que mantenir totes aquestes estructures és una oportunitat única per generar espais d'interès cultural dins del Parc Natural del Montgrí, Medes i Baixet i el dia que toqui també el Parc del Cap de Creus que té la base del Paní. Exemples n'hi ha ben a prop. Tenim aquí el Parc dels Ports de Tarragona que compagina natura i estructures de la Guerra Civil que són tingudes en compte simultàniament. Altres, una mica més lluny, Normandia, els camps de concentració nazis. Conservar-ho facilita l'estalvi econòmic i energètic. Actualment, les 3 propostes que s'han presentat a la subdelegació del govern per enderrocar i renaturalitzar tenen un pressupost que va dels 2.450.000 euros que s'adjudicarien a l'empresa pública Traxa, que la paguem tots. Si fem un compte d'uns 2.500.000 euros dividit per 2.500 euros al mes del sou d'un treballador, incloent-hi els pagaments a la Seguretat Social, ens dona per 1.000 mesos de pagar un treballador. O sigui, el sou de 83,33 anys de pagar un treballador. Aquests projectes només deixarien l'antena parabòlica i un quadrat de ciment de 6 metres per 6 pels visitants. Les 2 bases tenen sostres excel·lents per instal·lar-hi plaques fotovoltaiques i petits aerogeneradors d'eix vertical
que es podrien rendibilitzar per la mateixa instal·lació o per més lluny. Creiem que és una oportunitat per generar turisme de qualitat. Sobre la taula hi ha propostes de crear la ruta de la Guerra Freda, amb les 3 bases, Museu de la Guerra Freda, de la radiofonia, de seguiment de la navegació marítima de base Loran, del Museu del Parc Natural, de Ciències del Mar, d'un magatzem pel parc. A part hi hauria lloc per albergar estudiants, científics, vigilants, que cal que hi hagi un vigilant, perquè no es facin més vandalismes. És una marca en denominació d'origen Empordà. No ens l'hem de deixar perdre, no volem que ens robin la història. Anomenaré el registre de patrimoni històric del parc perquè es feu una idea del que hi ha de prehistòria. Del paleolític inferior tenim el cau del Duc, el cau del Duc d'Ullà, del neolític final, cau d'en Calvet, cau de l'Oliva de Margall, de les Dents, dels Ossos, el Tossal Gros, a la Plana Puig Mascaró, la Fonollera, de l'edat antiga, necròpolis de la Foradada, de cultura ibèrica i romana, del segle VII abans de Crist, Camp de la Gruta, del segle II abans de Crist al segle VIII després de Crist, Mas Soleil, Mas Gusó Bellcaire, Vilanera, Santa Maria del Palau, la Vila Romana, la Vinya d'en Gerlant, el Palau, Puigganill, Camí d'Empúries, de l'edat mitjana. Ullà, el 834 documentat, Bellcaire, 881, Torroella de Montgrí, 888, Pals, 889, Fontanilles, 965, etc. De l'edat moderna, Torre Gran, Sant Pau de les Garrigues, com molts, no hi ha res absolutament de l'edat contemporània. Només hi ha en els edificis protegits, al Becil, hi ha la caseta de guardes de les dunes, no hi ha res més. Em queda molt. Un minut. Doncs passem al Pení. Després, en tot cas, si hi ha temps, volia explicar de la Guerra Freda, posant-nos en situació, això deixarem per si tenim temps més endavant. El Pení. Base de control del trànsit aeri al Puig Simonets, entre Roses i Cadaqués. Pertany al Parc Natural del Cap de Creus, propietat del Ministeri de Defensa de l'Estat, actualment EVA E4, situat en primera línia de combat, en funcionament des del 1958. Tenia dues boles de radar analògic que permetien fer el seguiment d'avions fins a 400 quilòmetres. El 2008, quan era el cinquantenari, en fer la substitució del radar cap a digital, es va fer malbé per una tramuntanada de protecció i va caure. I actualment s'ha posat la protecció i només hi ha una bola amb el que ha canviat la silueta. Base Loran, estació de radionavegació militar, a l'Alt de la Pedrosa, dins del Parc Natural Montgrí Medes Baix Ter des del 2010. 351.000 metres quadrats, 6.000 construïts, 1961 entra en funcionament. Seguiment de vaixells amb una precisió d'error entre 40 i 450 metres de distància i 100 metres de profunditat. Triangulada amb la de Karabarun, de Turquia, i la de Lampedusa d'Itàlia. El 1994, desconnexió, i queda a mans de l'Estat. Les relacions humanes eren molt importants, casaments entre gent dels americans i veïns, etc. Porta d'aire fresc a l'ambient repressiu del franquisme. Del 2012 apareixen 4 subhastes. L'any 2019 va ser l'última, que se subhastava per 419.000 euros, que es declarà deserta i es va adjudicar directament a un particular. L'any 2022 la Generalitat fa ús del dret a retracte per comprar-lo i el propietari interposa recurs. Llavors aquí ho he de deixar
i em falta Radio Liberty, la Guerra Freda i altres coses.